vam celebrar el Dia Mundial de l'Ictus Negre, rehabilitar per continuar vivint, on les associacions de Catalunya de l'Ictus vam llegir un manifest centrat en 2 punts. Un, el cervell és un òrgan viu amb una capacitat regenerativa infinita. I 2, les persones que hem viscut l'ictus som algú. I en acabar, demanàvem a les administracions millores per la rehabilitació, la socialització i la inserció, i per l'ictus infantil i per les famílies. Ara ens podríem preguntar, s'ha mogut alguna cosa? Les administracions han fet alguna cosa? I nosaltres ens hem mogut. A les associacions segur que ens hem mogut. El que passa que ara, amb el coronavirus, tothom, tant les administracions com nosaltres, estem una miqueta perduts i desorientats. A l'Associació de Barcelona, a la CIC, treballem l'acolliment des de l'atenció inicial i des dels camps. I treballem l'acceptació amb els tallers i les sortides, on la força de l'amistat que sorgeix entre els socis ens empeny a tirar endavant. I treballem l'acompanyament. La CIC és un valor vitalici, ens trobarà sempre quan ens necessites. I treballem la inserció social, que ens permet tornar-nos a sentir. I és que les persones amb ictus volem un espai a la nostra societat perquè som útils. Tenim capacitats diferents, tenim una manera pròpia de mirar, d'escoltar, de processar, d'elaborar el pensament. Ens expressem corporalment i verbalment d'una altra manera, amb uns tempos diferents dels teus. Anem molt a poc. Però en el tema de l'ictus i de la vida interior, si ens deixeu pas parlar, podem ser uns grans mestres per la nostra societat. Metges, recuperadors, investigadors, organitzadors i persones amb ictus a Catalunya. Hem de treballar junts, però realment junts, de veritat, des del fons. Som un gran puzzle amb moltes peces. No n'hi ha ni una. Cada peça té el seu lloc a jugar i cap és més important que l'altre. Cadascú pot fer molt bé la seva feina, però si no aprenem a jugar, estem construint un país ple de pedaços. I ànim explicades conflictes, felicitats. Avui és el nostre dia. Recordem sempre que tenim una missió que va més enllà dels papers i que tenim un cos, un cervell i una ànima preciosos que els hem de cuidar, estimular i estimar. I volia acabar dient que aviat no necessitem un dia mundial de l'ictus, però és que he trobat que també hi ha dies mundials dels mandrosos i de la qualitat i de les patates fregides. Llavors penso que ja està, que nosaltres volem seguir celebrant que tenim un ictus.